Hola, Fran. Ja en tindria això. Vale. Vale, crec que se'n sent, no? Mm, Vale, sí, perfecte. Hola, jo sóc Llorenç, o també conegut com Loren per la gent. Sóc un maricà gènere, sóc de Càlig, un poblet de 1.950 habitants, situat al nord del País Valencià, comarca del Baix Maestrat, prop de la Sénia. I res, anem a fer un directe que anem a parlar sobre la perspectiva GCRDI aquí al Baix Maestrat. I tu? bueno, jo correcte, bueno, soc de Peníscola, que és un poblet de 7.000 habitants, el que té una peculiaritat que a l'estiu aquí arribem a ser fins a 150.000 o 200.000, depèn de l'estiu. Bueno, em dic Fran, per qui no em conega, la meva identitat és a gènere igualment, no obstant, al cap i a la fi, per la meva realitat no, i per la costum ja em tracten en articles masculins i la gent llegeix com un home, la meva expressió de gènere és la que és, però bueno, la meva identitat no. Molt bé. I ara que ja ens hem presentat, com, com veus una mica la realitat aquí al Baix Maestrat? Per què creus que no ha nascut mai un col·lectiu GCRDI? Bueno, n'hi ha que comprendre també la realitat que tenim aquí, no? És el que te comentava abans. No tenim referents, la societat aquí està molt envellida, vulgues o no, el jovent marxa fora sempre a estudiar, no torna. Els nostres pobles es dediquen principalment al turisme, sobretot els de la línia costera. Els d'interior tampoc oferirà ofertes de feina més enllà, suposo. O sigui, i per tant, clar, si no te vols dedicar a l'hostaleria, la gent acaba marxant. Per tant, això el que generem és una tradició hostalera que obligues a la gent jove a marxar i, per tant, és això, tens una recessió social bastant forta, no sé, no dones lloc a l'activisme, però ni GSDRI ni de cap tipus. Si te dones compte, no tenim cap tipus d'assemblearitat aquí, també. I de poca Vale. distribució del territori que tenim, ja ho saps, tu també. Sí, una mica és... Aquí a la zona se'n coneix com efecte diàspora. L'efecte diàspora vindria a ser que tota la gent que d'alguna manera no pot, segons les seues, segons el que ha estudiat, etc., no pot d'alguna manera establir-se aquí per treballar i per poder viure del que d'alguna manera eixa persona s'ha format, etc. I per això també acaben anant-se'n. Perquè en aquest cas, Fran és d'un poble de la costa, jo soc més a l'interior i aquí la gent doncs, se dedica més també al sector primari, agricultura, tot el que vindria a ser granja, etc. I no sé, jo una mica el que veig pel que fa al fet que no surta cap col·lectiu és que també no hi ha com una interconnexió entre els pobles. És a dir, no sé, suposo que és el fet de mancar, no sé, com seria mancar transport públic, etc. Un seguit de condicionants que a la llarga fa que entre la comarca no es teixisca d'alguna manera cap vinculació entre els pobles per fer d'alguna manera el que vindria a ser una assemblea a escala CRDI que pugui agafar tota la comarca. També d'alguna manera en esta vinculació hem de dir que el SAI, en aquest cas a Catalunya, aquí al País Valencià l'orienta, tampoc abarca en aquesta zona. És a dir, si aquí la gent té alguna situació d'odi GSRDI, aleshores, o pateix alguna vulnerabilització, etc., hauria d'anar-se'n a Castelló, que és pràcticament 50 minuts, una hora, perquè el servei aquí és inexistent. Tenim el SAI d'Amposta, que el SAI d'Amposta està molt més a prop que no Castelló, que també toca la moral, que és com, per quina raó no podem anar al cantó i on hem d'anar a Castelló, que també el problema el veig és que no es fa a la comarcal, ni està. A prop, entre cometes, que està a 40 minuts. I si has d'anar en transport públic, això és una altra. També te dic, sí que és veritat que una associació LGBT de Castelló, ara no recordo si era Orienta o quina altra, sí que va començar a sentar-se a... Cuifest. No ho sé, sé que se va sentar a Vinaròs, que feien els tests del VIH gratuïts, saps?
El que és veritat, més enllà de l'activisme no van fer res més. Però sí que és veritat que això se va acabar superràpid. No hi ha suport per la part de Castelló ni per les institucions. O sigui, per això que tenim aquesta zona superorfe. No tenim cap tipus de resposta ni de reciprocitat en cap altra entitat ni res. I bueno, com te comentava abans justament del directe, nosaltres encara estem a la costa i diguem que aquí n'hi ha com una mica més de... que ja no n'hi ha res, no? Però si te'n vas als ports, que els pobles com Morella o tot allò, no tenen cap tipus de comunicació ni de referència, és que ja és desèrtic, total. Completament. Per exemple, a veure, en aplicacions tu ja ho pots veure. Jo, per exemple, he anat a Mont-roig, que Mont-roig és un poble que està a la Franja d'Aragó, i, per exemple, jo del Grindr he arribat a veure gent de Vinaròs, literalment. I és com, hola, estic a la Franja d'Aragó, a Mont-roig, que està relativament prop de Morella, també, podríem dir, i m'arriba gent de Vinaròs. O sigui, imagina't, i són passades dos... O sigui, seria una tercera comarca. Imagineu. També cal tindre en compte la despoblació que n'hi ha a tot aquest territori. Si ve la zona costanera i és un poble menudeig, però almenys estan poblats, sí que és veritat que a l'interior els poblets són la densitat de població és molt baixa, molt baixa. I ahí te'n vas a comparar en la província de Terol, per exemple. O sigui, és que les realitats seran més similars allà que no al poble de costa. Completament. També pel que fa referents, d'alguna manera, jo, per exemple, quan vaig trencar amb l'heteronormativitat, la heteronormativitat o sortir de l'armari, com se coneix comúment, no tenia referents en qui emmirallar-me. I no sé, era una situació molt estranya perquè sabia que hi havia quelcom que no quadrava, no me sentia a gust dintre del marc hetero, saps? I al no tindre, jo què sé, un referents amb qui podem mirallar-me, se'm va fer bastant complex a l'hora de reafirmar-me com a marica, en aquest cas. Bé, com a marica no, com a primer gay, perquè això de marica ha sigut després. Però jo sé, a Càlig va ser el primer que va trencar el gel, no? Sí, no, també hi ha un xic, hi ha un altre xic de Càlig de, no sé si de 30 llargs, 36, 37, no ho sé ara, no sabria dir l'edat, però també va estar molt de temps vivint fora del poble, ara ha tornat, després d'un munt d'anys, però també va estar molt de temps vivint fora del poble. Diguem, al moment en què tu vas sortir de l'armari, tu li podies prendre com un referent? Ell estava per Càlig, la gent quina... Perquè també la gent parla. Hi ha una percepció, no, d'esta persona? No. Quines eren les idees preconcebudes? En el meu entorn... tenies? Jo, per exemple, en el meu entorn no podia... O sigui, no se sentia parlar res relacionat amb l'àmbit GSRDI. I per aquesta raó sí que sabia de l'existència d'aquesta persona, però tampoc al tindre franges d'edats diferents generacionalment d'alguna manera, no vaig tindre tampoc un contacte que digués per poder parlar, per poder, jo què sé, tindre una referència, saps? I suposo que per aquesta raó, fins que no me'n vaig anar fora per estudis, no vaig poder d'alguna manera començar a reafirmar-me i una miqueta a apoderar-me i dir, hòstia, soc marica, i no soc un tio en plan que siguis una norma hetero tampoc, saps? I tot això està gràcies a, jo sé, a la família de l'Aldarull, per exemple, a Manresa, i gràcies a això he pogut créixer bastant com a persona. Si jo no hagués sortit d'alguna manera del meu entorn, m'hagués quedat estancat. O sigui, i jo crec que no hagués avançat el nivell de felicitat que tinc actualment, sabent qui soc i el que vull. Depèn de la persona, n'hi haurà molta vida també. Jo recordo quan vaig sortir a l'armari. En el meu cas a Penyíscola va ser similar, o sigui, hi havia una persona que el tenien com el gai del poble, era el gai del poble, i la percepció que tindria la població era el marica del poble, el maricón perdut i els comentaris superdespectius. Sí que és veritat que jo també observava una homofòbia generalitzada, però bueno, és que se feia broma, no? I tot. Jo recordo quan vaig sortir de l'armari, o sigui, potser per inconscient o què, però
les meves reflexions eren, bueno, no me da mal, no faig mal a ningú. I al final, mira, vaig fer el pas endavant, no? I dic, me dona igual. Però també te dic, n'hi ha gent que pot ser molt més cohibida, això ho parlàvem també després, sobre el sexili. El sexili també és tens uns condicionants molt personals. Depèn de lo fort que sigues, depèn de lo normatiu que puguis arribar a ser o no. A mi ja me veus, jo, vulguis, la meva expressió de gènere és molt normativa. Dins del meu poble no he tingut tampoc mai cap tipus d'estigma i tal, no? Perquè em diuen, el comentarista me l'han fet, però si no pareixes gay, tu. Homofòbia, si és. Però, bueno, a lo que anava. Jo, per exemple... Sí. No, digues. No, que jo, per exemple, en el meu cas, doncs, podria dir, sí, vaig, jo què sé, en el tema de l'institut, van ser qüestions, podríem dir-ho, complicades, així una mica sintetitzant. I res, sí que d'alguna manera m'ha costat molt apoderar-me, perquè em trobo bastant violent, podríem dir-ho així. I ja està. I per això dic que fins que no vaig sortir fora i poder conèixer nova gent, nous vincles, noves relacions, no vaig poder d'alguna manera créixer. I d'alguna manera sí que soc actualment, que òbviament vull continuar creixent i desconstruint-me. Però sí, és una de les mancances que també trobem aquí. A banda de la falta de referents, tampoc n'hi ha marcs teòrics. O sigui, la meva formació també se va donar quan vaig anar a Lleida, vam constituir Col·loqui Ponent i a partir d'ahir va ser una formació constant. Però jo no, realment... Igual. No fem la idea de la falta de referents, no? Com? Que ens donem compte de la falta de referents, perquè una persona que no, encara que no siga de l'àmbit GSD, a una gran ciutat, en Catalunya en general, que ja socialment penso que està molt més avançada, una persona que encara que no siga de l'àmbit GSD, sap, almenys té consciència de que és una persona trans o sap identificar identitats de gènere. No t'he dit que tot el món estigui superformat, però la realitat és bastant... canvia dràsticament, penso. Canvia moltíssim. Jo, per exemple, jo què sé, on he començat a conèixer, on vaig conèixer més persones trans, etc., o gèneres dissidents, va ser a Manresa, també. No va ser aquí a la meva zona, perquè a la meva zona tu coneixes alguna persona que s'ha iniciat, per exemple, algun procés de trànsit, o sigui, una persona trans, perquè no és necessari anar a una unitat de trànsit per iniciar un procés. Coneixes alguna persona trans aquí a la zona? Sí, no directament, però sí. Jo, per exemple, no en conec cap aquí a la zona. Perquè haver-los hi ha, però també t'he dit, l'altra gent que... N'hi haurà molta més gent trans que no s'haurà decidit a fer el pas més aviat que no... Cal que mires el perfil de gent homosexual o bisexual que sent l'orientació de gènere, diguem que el que està més acceptat dins dels gèneres i sexualitats dissidents, aquí avui dia estan molt dins dels armaris. Hi ha molts de casos que tant tu com jo, com tota la gent del nostre entorn coneix, o sigui, casos en consiga, però la gent no vol donar la cara. La gent és discreta, la gent, els perfils de Grindr o de el boca a boca, la gent és molt discreta, no vol saber-se'n res, vol portar vida hetero, vida normativa. Per què? Perquè si no te sepulta. Però bueno, o sigui, i això és homofòbia. Bueno, homofòbia és LGTBifòbia. I generalitzada, promoguda per les institucions i la tenim supernormalitzada i aquí no passa res, és normal, és la norma, tal qual. Bueno. Completament, és molt exagerat el fet que jo, per exemple, conec, per Grindr i tal, la majoria de perfils, perquè aquí, clar, públicament al carrer no és una cosa visible, però pel Grindr sí que t'adones de perfils de gent casada, de perfils de, jo què sé, gent jove també amagada, que és com, què està passant? Per què no donen la cara? Jo he dit que me fa molta gràcia el vida hetero. Però sí. Això és molt... Jo d'alguna manera el que veig aquí, el problema és que amb l'efecte diàspora, la fugida de gent, d'alguna manera el que fa és que ni vinga gent nova i se'n vaiga la gent que d'alguna manera podria trencar amb la norma o visibilitzar una cosa quelcom diferent dins de les tasques heteronorma.
I a l'anar-se'n la gent i no vindre gent nova, també fa que no hi hagi d'alguna manera un relativisme sociocultural, que em dic. És a dir, si no hi ha una multiculturalitat en l'entorn, se fa encara més complex crear noves realitats. I això és el que passa aquí, que és tot molt uniforme. Per exemple, a les festes d'agost, per exemple, a Càlig, fins l'any passat, no va haver la figura del primer fester. O sigui, tot eren xiques, saps? Les que representaven els pobles. I a escala comarcal diria que farà uns 2 anys que va ser el primer poble on se va animar a fer-se la figura del fester, que és com, imagineu si estan marcats els estereotips aquí al Baix Maestrat en aquest sentit, en l'àmbit festiu i en el dia a dia. Sí, i per la gent que no ho sàpiga, la figura del fester aquí a Penyíscola se va intentar implementar aquest any. I ara parlarem de violència institucional, perquè s'ha eixit l'Ajuntament, en lloc de registrar les regles d'igualtat i aprovar-ho tal perquè sí, o sigui, un xaval, home, amb l'associació ja preparada, que volia representar i tal, l'Ajuntament li va dir, bueno, no, anem poc a poc, que aquí... I vam fer una votació i damunt va sortir que no. Una votació sense garanties, també t'ho dic, violència institucional, però no obstant, molt trist que la gent del nostre poble fan una consulta popular per privar de llibertats... Fran, crec que se talla, Se talla. De 18 anys que vol representar el poble. Em pareix espectacular. Fran, se t'està tallant. Ui. A veure, suposo que no tardarà en vindre. Ara, teòricament, ja hauria d'anar. A veure si se connecta. A veure, ja estic? Sí, ja estàs, molt bé. Em senteu? Sí, va, sí. Ho farem passar. Val. Doncs això, que n'hi havia Val que volia representar una entitat del poble i que institucional, en lloc d'acceptar-ho regint-se per les normes d'igualtat que estan en el País Valencià, què? Se talla. Vale, pues no sé, una mica, d'alguna manera, en el que passa a esta comarca de Baix Maestrat, jo, sota el meu punt de vista, quant a l'àmbit SRDI, seria que la manca de relativisme sociocultural fa que d'alguna manera costa més que la gent, d'alguna manera dissident, s'atrevisca a visibilitzar-se i trencar d'alguna manera amb la norma que impera en la comarca. També suposo que unit al que vindria a ser la realitat de no tindre cap servei, en plan, com per exemple el SAI o l'Orient, aquí també influeix en el fet que no es faci un teixit associatiu GSRDI, com vindria a ser, jo què sé, per exemple, a Manresa van fer un projecte que era l'Espai Iris i va anar molt bé per teixir, d'alguna manera, per teixir entre la gent GSRDI del Bages una coneixença, uns vincles, etc. I suposo que també aniria bé aquí. I això, bàsicament. Per exemple, en el tema de les festes també es marca molt la binarització dintre de les festes populars i això també influeix en el fet que la gent tinga uns cànons molt marcats de comportaments relacionats a com s'ha construït d'alguna manera la masculinitat i la feminitat en relació a la sexuació física o la genitalitat d'una genitalitat binària, perquè com bé sabem hi ha molts tipus de genitalitats, ja que estan les persones intersexuals, el que passa és que no se concebeix dintre de... O sigui, quan anem a escola no us ho ensenyem. I bàsicament això, també l'efecte de molta... O sigui, l'efecte de diàspora també fa que molta gent que no acabi militant dintre de la comarca. La manca també, d'alguna manera, d'un espai on poder d'alguna manera fer coses des de l'autogestió, l'autoorganització, etc. de la gent, també fa que no es produïsquen aquests espais
dissidents dintre del Baix Maestrat. A veure si ara ja va. M'està cridant una altra vegada. Hola, Fran! Em sents? Sí, te sento. Val, per fi. Ara estic en wifi, altra vegada, no sé. Esperem que funcioni. Vale. Què estaves dient? A veure, perdona. Després d'esta petita No, pausa. estava fent una recapitulació d'alguna manera. Estava recapitulant dient que el fet que no hi hagi ni el servei SAI ni l'Orienta aquí al Baix Maestrat és un condicionant, l'efecte diàspora, que és l'efecte que la gent se'n va fora, és un altre condicionant, també ens trobaríem en... Bueno, jo penso que també un altre condicionant seria que no estan ben connectats els pobles i bueno, la comarca en si no està ben connectada a nivell de transport públic. Què més? Quins condicionants faria? La manca de referents, després que les festes populars estan molt binaritzades i que sempre es marca molt la figura de la masculinitat i la feminitat, però no com a figura que s'ho pot agafar una persona gènere dissident agafant aquests trets, no, sinó que es vincula a la genitalitat binària, aquesta construcció de masculinitat i feminitat en les festes populars. Després, la manca també d'activitats destinades, per exemple, jo crec que als ajuntaments hi ha un pressupost molt reduït per a destinar coses en l'àmbit de CRDI i feminista, me fa l'efecte, perquè al meu poble l'única cosa que s'ha fet en relació a l'àmbit de CRDI va ser la presentació d'un llibre i s'ha fet enguany abans del coronavirus. És a dir, que jo tinc 26 anys de vida i mai he vist aquí al meu poble una activitat on es promoga d'alguna manera la dissidència sexual o s'ensenye d'alguna manera El teu poble de 2.000 habitants ha fet. A Peníscola, que a l'estiu arribem a 150.000, no. És que ni això. Tampoc. No, està orfe. I mira que a l'estiu som gent, però clar, no sé l'Ajuntament en què s'empararà. No sé... No en som prous. Dirien que no som prou. Home, i com comentava abans, és això, van negar la figura de fester, diguem d'abans, o sigui, a un xaval, per la seva violència institucional. És que això era el resum, si algú no m'havia sentit, ho sento. Bueno. Ara se't sent bé, Ara se sent bé, la gossa també. Vale. Bueno. I d'alguna manera estic mirant una mica el guió, perquè em fa com un guionet també, perquè si no mos dimonaríem per... Sí, ara començaria a parlar una mica del capitalisme rosa. Ai, sí. Doncs no, res, que jo crec, o sigui, el capitalisme rosa hem vist que, o sigui, a mi personalment no m'agradaria que aquí al Baix Maestrat s'implementés la visibilitat GSRDI mitjançant el capitalisme rosa, però tampoc crec que s'implementés el capitalisme rosa, perquè jo crec que no existeix, literalment, o sigui, al no haver-hi gent la qual, d'alguna manera, demanda, podríem dir, aquest tipus de locals, bars, etc., tampoc es crea un capitalisme rosa per visibilitzar, que es diu el capitalisme, però visibilitzar dintre, ja ho sabem, de la família normativa, la masculinitat i la feminitat, la normativa, etc. O sigui, que seria una visibilització que sabem que seria contraproduent, però és que ni això tenim aquí. Sí, exacte. Jo sempre dic que el capitalisme fa un flac favor, no?, a l'activisme, però no obstant és això, aquí és que ni per interessos arribarà la dissidència. Sí. És un context on ha de ser des de la Generalitat, en aquest cas, o que podria ser tant des de la Generalitat Valenciana com la catalana, perquè l'Estat Aramunt, o sigui, ja sabeu, los senyors frontera podrien vincular-se el SAI i Orienta i fer alguna mena de treball al que vindria a ser tota aquesta zona, perquè és la mateixa realitat, perquè nosaltres en Castelló la realitat ja varia. Ja, bueno, per començar a engegar un moviment és que atenir-nos a la realitat que tenim aquí, per el que dèiem abans, la despoblació i diàspora, tots aquests ítems, el moviment hauria de ser supertransversal. No crec que puguem arribar a assolir el que en una ciutat, per menuda que siga catalana, com Manresa, Lleida,
o a l'Ebre, per exemple, que trobem l'LGTB Ebre, una associació així, totes aquestes tenen en una clau una mica anticapitalista, o potser algunes menys o algunes altres menys, però sí que tenen la lluita ben clara. Aquí crec que si no ens fiquem a ser supertransversals, no sé si arribaria a ser contraproduent en algun punt, però és que no tenim ni associació juvenil com a tal. Amb molt poca força, a Benicarló tenim alguna cosa, però no tenim cap entitat. O sigui, estaria bé, no?, construir, no?, encara que sigui supertransversal. Ja t'he dit, no sé si n'hi hauria èxit d'això o què ens portaria a la ruïna, però bueno, seria un bon començ. Sí, jo una mica el que veig aquí és, parlant amb gent i tal, el que he pogut observar és que, clar, el discurs anticapitalista aquí no aflora, podríem dir. Què passa? Que al no aflorar el discurs anticapitalista, si intentem crear una associació, per exemple, se'ns en va l'olla a Fran i a mi dient anem a muntar un col·lectiu al Baix Maestrat, que a veure-les venir, perquè jo estic vivint fora i ell no sé si continua vivint a Peníscola o no en el futur. De moment estic així. Què? De moment estic així. Vale. I això, si volguem muntar un col·lectiu, jo crec que costaria molt incidir en la gent perquè ja, si d'entrada són tan discrets, podríem dir, són tan discrets, imagineu de crear un col·lectiu i marcar un discurs anticapitalista. O sigui, és que no sé ni com ho faria. O sigui, ni al meu cap no surt la fórmula. La gent així és molt capitalista i al final ve tot lligat, O sigui, tota aquesta gent és la que promou també el conservadorisme dins dels nostres pobles. O sigui, al cap i a la fi, diguem que és que la ideologia està molt marcada. N'hi ha com separadors. O sigui, per això t'he dit que no sé fins a quin punt la transversalitat ens pot ajudar o fer enfonsar. Seria experimentar-ho, no? I veureu, però bueno, al final sí, al cap i a la fi ens acabem s'exiliant, no? Que és el que ens passa, no? El que també m'agradaria comentar, el fet que, per exemple, a Manresa ara estan impulsant la campanya per habilitar una unitat de trànsit. Aquí, tu saps on estan les unitats de trànsit? Perquè jo no sé ni si en tenim a Castelló. Sé que al País Valencià hi ha, a Castelló és que no ho sé, no em consta, també t'he dit. És que l'única legislació que n'hi ha està feta a nivell regional, seria a nivell de País Valencià. Jo no em consta que hagi fet absolutament res. I els nostres ajuntaments, llevat de Vinaròs, que pel dia de l'orgull pinta els banquets de colors... Sí, completament. Em pareix entranyable, també t'ho dic, però... Completament, d'alguna manera és el que sempre xoca molt i jo crec que aquests factors també conviden al exili en aquest cas. Jo què sé, són factors que d'alguna manera el que fan és que les persones de CRDI no tinguen d'alguna manera un espai on poder-se desenvolupar de manera sana, de manera salutífera. És a dir, és com si un peix el treus fora de l'aigua. Aquí no tens on nedar, no hi ha manera. I ara que ens han dit, el País Valencià és totalment diferent a Catalunya, diuen. Clar, és que... Ja m'ho imagino. A nivell social també. A veure, al final és una sinergia que es va provocant. Si a nivell institucional també es van aprovant lleis, mesures, activitats culturals, la societat també les promou, no? I al final es crea una sinergia molt bonica, que és el que he vist que ha passat a Catalunya. Perquè me'n recordo, Colors de Plata va néixer farà 5 anys, igual ara, no sé, quan jo estava estudiant a Lleida. I al final va ser com un boom, o sigui, la societat s'implica i quan la societat s'implica, s'impliquen els ajuntaments. Quan els ajuntaments s'impliquen, se va crear eixa roda. I Catalunya està a anys llum de lo que vindria a ser el País Valencià o la resta d'Espanya, també t'ho dic. Sí. Jo, per exemple, en el tema... Jo ho he vist a Manresa, per exemple. Manresa va ser... Nosaltres vam sortir com a col·lectiu, vam crear el col·lectiu del Darull, automàticament va sortir el SAI, implementat a escala comarcal i local, i arran del SAI i fer diferents projectes del SAI de cohesió a escala comarcal, ha sorgit el Triangle a Navàs i ara Sant Fruitós volen fer un altre col·lectiu. O sigui, que si aquí al Baix Maestrat, a escala institucional,
l'orienta, fes projecte per d'alguna manera teixir aliances entre la gent de CRD o teixir d'alguna manera espais on desenvolupar-nos, ara mateix nosaltres estic seguríssim que a Vinaròs sortiria un col·lectiu a Vinaròs o a Benicarló, perquè a Benicarló ja ha sortit el primer casal, el casal La Pastora, que va sortir farà un any, que tampoc havien casals aquí. Bueno, sí, a l'Atzeneta crec que és un casal, però no sé si està a l'Almaestrat, crec, ja no és País Maestrat. Crec que surt un moviment aquí, Loren, surt amb molt poca força, potser comencem força motivats, perquè el meu grup d'amistats, o sigui, així com comentant, de fem coses pel poble, i al final dura 4 dies, diguem, i al final s'acaba perdent. Sí que és veritat que potser la pastora arriba massa lluny i els desitjo el millor, i ojalà vagin tirant endavant. Però que al final el que veig és això, que els moviments potser comencen una mica de força, però després perden, se difuminen perquè la gent marxa. Que aquí hem de tindre sempre tots aquests factors en compte. Clar. És molt complex, és a dir, per això crec que seria molt positiu, ja que està aquest efecte diàspora aquí al Baix Maestrat, que hi hagués un servei així a escala institucional, que jo entenc que la institució és el braç del sistema i el sistema és heteropatriarcal, capitalista, capacitista, neocolonial, etc. Jo això ho tinc present, però estan en una realitat així, on la gent literalment, que d'alguna manera podríem fer coses, marxem pel simple fet de no poder desenvolupar-nos tal com som, és així, ha de ser, en aquest cas, la institució que se n'encarregui d'alguna manera oferir aquest servei a la gent. El que no pot fer és que el servei estiga a Castelló, València i Alacant. I tot el que és l'interior del País Valencià i el nord, que el nord, clar, que som Catalunya. Perquè és com ho interpreten, perquè si no, no ho entenc. Bueno. Tu com ho veus? Jo, a veure, molt negre. És que realment m'estava analitzant ara per quin punt s'hauria de començar, no? Però al cap i a la fi, el que fem tots, que és el que veig, és ens acabem o bé exiliant o bé resignant-te. No te queda cap altra alternativa, perquè si vols engegar una lluita no n'hi ha punts de partida, no n'hi ha cap punt de partida, no el sé veure, vaja, o sigui... Perquè comencem de la societat, no tenim ni referents ni xarxa, no tenim cap tipus de xarxa, però no tenim cap altra xarxa de partida, ni que siga una associació juvenil, no tenim aquest punt de partida. Institucional, bueno, aquí el que funciona és el municipalisme, ja que a nivell territorial la nostra realitat no té res a veure amb Castelló. L'Ajuntament de Penyíscola, no diré que és feixista, però explícitament masclista, o binarista, ho ha demostrat, ha quedat retratat que ho és. Per no comentar la resta dels ajuntaments, potser sí que... Però, bueno, a nivell institucional trobo que seria també incoherent. Partir del capitalisme rosa, potser al nas, i intentar muntar l'orgull, el 28J, ja partint de la costa. També penso que necessitem suport institucional i també ens ho trobaríem. I l'altra cosa seria ja el seguiment que tindríem. Com? No t'he sentit la primera? Que el seguiment que tindria tot això. Completament. Perquè... És que, i a més és curiós perquè jo, per exemple, sempre intento, jo què sé, per la xerrada esta, difondre-ho per la gent que conec d'aquí del Baix Maestrat i tot, i és que moltíssima gent ja no viu aquí. De CRDI, saps? No, és increïble. Per això és el que t'he dit, al final les úniques sortides que te queden és molt trist, però fins que la realitat aquí no canvia, que és o exiliar-te o resignar-te. Jo, de moment, mentre estic aquí, aprofito, faig pedagogia, les meves amistats i tal, però al final és una cosa individual. I també t'he dit, els exili només és necessari, per què? Perquè, mira, per sort o per desgràcia, la meva expressió és molt normativa. Però també, que em pareix malament, o sigui, pareix malament que realment tinc aquests privilegis per aquest motiu, o sigui, que si visc me tocaria fugir. Però, bueno, al final, en el meu cas, m'aprofito una miqueta d'esta situació i intento, això, intentar fer la màxima pedagogia que puga, però és que més enllà d'això és impossible, Loren. Completament. Jo també, jo en aquest sentit,
sí que tinc la necessitat d'exiliar-me perquè no, jo a nivell, ja t'he dit, a nivell expressiu, a nivell social, no sé, jo vaig moltes vegades pel carrer i vaig amb por, saps? O sigui, amb temor que diem aquí. I no estic còmode. És una situació que ve generada també d'abans, o sigui, d'haver de veure amb la gent amb la qual doncs, he patit assetjament escolar, etc. I és un conjunt de factors que a mi no m'ajuden a estar bé ni a estar bé a escala de salut mental, saps què estic parlant? Per això dic que en el meu cas jo sí que he necessitat exiliar-me. Jo si no hagués sigut per una ciutat com Manresa, per exemple, jo no hagués tingut aquest alliberament, aquest apoderament. Jo estic molt content, per exemple, de Manresa per això, perquè m'ha obert les portes a definir-me i a reivindicar-me tal com soc, d'alguna manera. I no sentir-me, suposo que també el fet de crear nous vincles i tallar, d'alguna manera, amb les relacions del meu passat, entre cometes, m'ha ajudat a fer aquests passos. És el que diem, al final és una qüestió molt personal. Completament. Però bueno, tu també has tingut el procés d'empoderament i al final ara estàs aquí i... Sí, jo ja t'he dit, jo aquí no sé si dintre de 20 anys tornaré. Potser sí que torno d'aquí 20 anys, però ara mateix m'és molt complex. I me sap greu per això, perquè m'agradaria inserir en la meva realitat, amb la que jo m'he socialitzat del meu inici, etc. Però veig que són factors que aquí ara mateix necessitem de la institució. I la institució veig que no se n'oblida del tot el que és el nord i l'interior del País Valencià. Però al final és la realitat, perquè l'altra realitat és la restitució. És molt trist. I ara perquè, mira, estem aquí confinades, però segurament... Jo ara de moment estic bé, però al final també acaba marxant. Perquè t'he dit que ja no parlem de romanticismes dissidents i ja ens costa parlar de... Perquè, clar, l'orientació ja seria el primer pas que diguem que a nivell social és el que més s'està començant a escoltar. Però comencem a parlar d'identitats, comencem a parlar de romanticismes dissidents, apaga, veamos. O sea, si ja és que ja costa a una gran ciutat fer constància d'aquests conceptes, si a les grans ciutats que han arribat, aquí què? Aquí què ens espera, no? Bueno. És que es manté, clar, és que tot va lligat també. La família nuclear, les relacions monoromàntiques, és que és una cosa, o sigui, que es manté d'una manera i tancat tot, que dius, mare meua, mare meua. Però clar, i per això és molt complex també incidir en l'àmbit relacional. Per això són tants factors que influeixen que arriba un punt en què si la institució no incideix aquí, ho veig molt complex a escala de nosaltres dos, en aquest cas. Sí, perquè al cap i a la fi són 4 gates que ens coneixem totes, així que ens podríem aquí fer un grup de ball en seguida, els que podríem menjar el moviment, però és que ni tenim força ni estem així, perquè cap de nosaltres al final acaba estant així. I perquè tot el món vol marxar. Però ja no sols per la realitat social, sinó per el que he esmentat abans al principi, sinó per la realitat, el context que tenim aquí. O sigui, perquè a Peníscola, si no eres hostaler, te la fots. A Càlit, si no eres agricultor, també. Que també n'hauria que parlar d'aquestes realitats, no? Perquè, bueno, la gent que li toca quedar-se aquí per les circumstàncies que siga i vulguis o no és una persona GSD, peleta. Però, bueno, nosaltres que tenim la sort que ens podem escapar... Sí, que això també s'hauria de mencionar, que les persones que d'alguna manera podem exiliar-nos o sortir de l'entorn, és perquè també tenim un privilegi molt gran. Perquè hi haurà gent que encara que volgués no podria. Per això dic que s'ha de tindre present aquest privilegi. També, quan parlem d'exilis. Sempre hi ha molta constància que estan així el poble o ja estan empoderat, el que n'ha que fer és molta pedagogia. Pedagogia individual. Que dic que si tenim l'avantatge d'estar empoderats i ara mateix encara més motiu si estem aquí al poble de fer la màxima pedagogia per tota la gent que no podrà militar. I jo m'he ficat a militar per aquest mateix motiu. Jo vaig anar com un tontet ahir que tampoc tenia ni molta idea. Vaig aprendre moltíssim en constant formació, però al final això me pregunten com és que milita? No sé què, no crec que està acceptat. Jo dic, potser per mi sí. O sigui, al final dic,
lo normatiu que soc, no tinc cap tipus de discriminació, no, al meu dia a dia, però ja que estic empoderat, no, i que puc lluitar, estar al meu poble i tal, precisament per això milito. Penso que totes les persones que estan en la meva condició haurien d'intentar-ho també, no? I també et dic, la gent que té el més difícil és molt valenta també de donar la cara, de fer un pas endavant, no? I sobretot als pobles. Però bueno, jo per part meva... Sí, tindré molt present. Sí, per part meva també, d'alguna manera. No hi ha... Havíem fet un guió, però tampoc l'hem seguit molt. Aquestes coses passen en els diàlegs. Bueno, al final hem dit tot el que volíem dir amb temps. Doncs si hi ha alguna pregunta, anem a mirar a veure si hi ha alguna pregunta per respondre. A veure, per no tapar la gent. Si vols ens canviem i ens posem així. Ho veurem. Sí, espera. Vaig a ficar-ho, sí. Aixina. A veure... Sí, diuen que sí que a Castelló sí que hi ha una unitat de trànsit. A veure... No ho sabia. A veure què més... És que no la volia veure si tallo el vídeo i la liem parda. Què podria passar? A veure... Orienta, tal... No, diria que no hi ha cap pregunta. A veure... No. Bé, doncs, moltes gràcies per l'atenció de la gent i esperem que vos hagi agradat. I no sé, a veure si algun dia, no sé, tornem a fer alguna cosa, no ho sé. És igual, a mi em dona molt malament a mi això de tancar. Que moltes gràcies a tota la gent que mos ha vist. Bueno, va. Hay de finalitzar i se guardarà o no se guardarà? Això no ho sé. Espera, et vaig a preguntar, vaig a demanar socorro. Te queden les històries, Llorenç. Tancau ja abans. Sí? Sí, dime com vulguis. Llorenç, Loren, m'és igual. A veure, el Darull. El Darull, ficant finalitz... Au, a veure. El Darull, això, se guardarà si ho tanco o no se guardarà? Bueno, vaig a ficar a finalitzar a veure què passa. A veure, ja m'estan ajudant. A veure, sí que se't guardarà. Vale. Doncs adeu, gent, molt de gust.